nostre vincle, el vincle de Fotomoviment amb Pati Llimona, és des de fa molts anys. Estem aquí de casa nostra, ens vau sentir sempre com si estiguéssim això, no? A la nostra casa. Però també hem sentit el carinyo i el recolzament quan vam plantejar qualsevol projecte. Sempre el Pati ha estat fent costat. Bueno, jo crec que tant el Pati com molts centres socials a Barcelona, la veritat és que la feina que feu amb el pressupost que teniu és brutal. Jo crec que la qüestió, més que què hauria de fer més el Pati o aquest tipus d'entitat, és, bueno, és demanar a l'administració pública que dotés de més medis a aquests centres que estan fent una feina realment brutal. Agafes l'agenda del Pati, hòstia, és un nivell d'activitat realment bueno, molt important. I a Barcelona concretament, que és que hi ha, o almenys aquesta és la meva percepció, hi ha una dissociació completa amb els centres que se dediquen presumptament a l'alta cultura i després les entitats socials, no? Jo he vist aquí fotografies al Pati Llimona d'una altíssima qualitat. No veig per què no, de forma puntual, per què no hi ha una comunicació entre el MACBA, entre altres entitats, trobar l'eina de com fer-ho i posar en comunicació els grans centres de missió cultural amb les entitats socials com Pati Llimona. Però no veig per què ha d'haver-hi una separació tan clara entre les dues, no?